Seguidament escoltarem Per la flor del lliri blau, del mestre Joaquín Rodrigo. Poema sinfònic basat en un conte anònim, on hi havia una princesa que patia una malaltia molt greu, que només es podia curar amb la flor del lliri blau. El rei va prometre que aquell que portava l'esmentada flor es casaria amb la princesa, i així ho pregonaren per tot el rei. En aquell temps vivien 3 germans que al sentir-ho van decidir anar a buscar la flor. El primer dia va eixir el major dels 3, que va trobar a la vora del camí una abella demanant al moll. Però aquell germà no li va fer cas, al igual que el segon, els quals van tornar amb les mans buides. Al tercer dia va eixir el més xicotet i va trobar l'anciana, demanant i buscant a la bossa li va donar tot allò que portava. Donant-li les gràcies, l'anciana li va dir que es trobava la flor del lliri blau. Tornant cap a casa es trobava amb els seus germans, els quals sospitaven que havia trobat la flor. Li la furtaren i el soterraren a l'arena. Després es presentaren davant del rei. El major li donà la flor al rei i aquesta, de forma misteriosa, li diu: «No és la mà del meu amo qui t'ofereix la flor». El rei va sospitar i per tant va eixir l'expedició, i al fi trobaren on estava el germà soterrat. I al veure que encara estava viu, el rei va ordenar que es casara amb la princesa. Aquesta obra ha sigut sol·licitada pel soci Fernando Sanz.